Els Pastorets del Montoriol han omplert el Teatre Municipal al Jardí de Figueres. Era el primer cop que trepitjaven aquest escenari després de 6 anys de portar l'obra per diferents poblacions de la comarca i han penjat el cartell d'entrades exhaurides. Camins que ja són nous. Un grup d'uns 25 professors i professores de l'Institut Narcís Montoriol de Figueres protagonitzen aquesta divertida adaptació lliure del text de Folch i Torres sota la direcció d'Ernest Pibernat. El Josep és el pare, no és això? No és ben bé això. Pare de Déu, senyor! Així el pare aquí. Un home ric, un diputat, un prohom. Diuen que n'ha estat un colom. Ha de saber quin disparat. No us ho hem passat passat. Que us heu volgut l'enteniment. I aquest digues alguna cosa. Costa de creure, certament. No el colom la té petita? O què? Collons la tica! En aquesta representació han comptat amb la participació de l'alcaldessa Agnès Lledó i el periodista Jair Domínguez, que han fet de Maria i Josep, com es pot veure en aquestes fotografies de Josep Maria da Costa i Jordi Blanco. Després de passar també per Cistella i el Port de la Selva, el dia 10 de gener teniu la possibilitat de viure la darrera representació d'aquestes festes a Pedret i Marçà.